El títol de la meva tesi és Iconografia picassiana entre 1905 i 1907, influència de la pintura pompeiana. L'origen d'aquesta tesi està en uns cursos que vaig impartir a la Universitat Ramon Llull durant l'any acadèmic 2005-2006 i en els mateixos insistia en els alumnes sobre la necessitat de trobar tots els quadres que es troben dins d'un quadre. És a dir, les obres s'esmenten mútuament entre elles i això, comprendre quines són aquestes obres, facilita comprendre el diàleg interpictòric i el contingut de l'obra. Presentava amb la toilette de Picasso, la toilette de la Villa dels Misteris i la mena de danzante de la Villa dels Misteris. I també, junt al pastor amb cistell de Gósol, el Teseo Pompeiano. Resulta que la historiografia vincula la toilette i l'harén de Picasso amb el bany turc d'Ingres. I va ser aquesta discrepància amb la historiografia la que va motivar la meva tesi. La tesi la vaig estructurar de la següent manera. Primer, tenia interès en explicar quins eren els objectius i el meu objectiu era posar en evidència aquesta influència de la pintura pompeiana sobre la pintura de Picasso, una característica que no ha sigut tinguda mai en compte per aquest període picassià i que dona llum sobre la pintura de Picasso i ens dona aquestes noves pautes interpretatives, ens aclaren el contingut de les obres d'un període que ha estat estudiat superficialment, fragmentat en 3 etapes cromàtiques i que els estudis realitzats fins ara no han aprofundit en el significat d'aquestes obres. A partir d'aquí el que he fet ha estat realitzar un estudi profund de l'estat de la qüestió, aquest estat de la qüestió que m'ha posat en evidència una sèrie d'errors i de lagunes i aprofundir en un anàlisi compositiu de cada una de les obres, un anàlisi que l'he fet seguint un marc cronològic, de manera que els descobriments que feia en cada una d'aquestes obres em revertia en les següents i una vegada superat aquest anàlisi compositiu realitzava l'anàlisi iconogràfic i iconològic. Aquest mètode estricte i rigorós és el que m'ha permès donar resposta a la pregunta que em feia inicialment. De quina manera la pintura pompeiana ha incidit sobre l'obra de Picasso. I en la tesi he pogut resoldre aquest enigma des d'abans de Gósol fins les senyoretes. Al llarg de la recerca he fet nombroses descobertes interessantíssimes. Per exemple, el fet que Picasso, els interessos pompeians en l'obra de Picasso es comencen a desvetllar des de finals de 1904 o inicis de 1905, quan ell retorna a París, un París que acaba de ser absolutament trastornat per l'exposició i subhasta dels frescos més interessants de l'antiguitat clàssica, els frescos de Bosco Reale, subhastats a París el 1903 a la Galeria Durand-Ruel. Doncs bé, a partir d'aquí Picasso va introduint la pintura pompeiana en les seves obres, podem anar veient no sols els models pompeians que utilitza Picasso, sinó també com els continguts d'aquests models són arrossegats pel pintor des del fresc original fins a la seva obra. I és precisament aquesta idea d'interpretar aquestes obres en funció del contingut dels models originals la que m'ha donat l'explicació de tota la història que està explicant Picasso en aquest treball. Una història que està vinculada als antics rites d'iniciació, a una voluntat per part del pintor d'adquirir un coneixement i la immortalitat de l'alma. No sols la voluntat del pintor, ell sol, sinó la voluntat d'ell i del seu entorn, d'Apollinaire, de Marc Jacob, i per entendre això he tingut que tenir molt en compte l'interès pels temes esotèrics d'aquest grup, així com per l'opi. Eren persones que estaven consumint opi constantment, setmanalment, i això els obria la ment, els hi feia percebre el món, el cosmos, d'una manera diferent. Els hi produïa una vacuïtat d'esperit, una intemporalitat, una capacitat per la metamorfosis que dona a l'opi constant i que això és reflectit a les obres de Picasso.
en aquest procés de recerca m'he topat amb alguna cosa interessantíssim, que és la fusió que fa Picasso a partir de Gósol entre el romànic i el pompeià, entre els conceptes i la iconografia. I, finalment, una sèrie de descobertes vinculades a les màscares romàniques de les senyoretes, entre les quals la més significativa, la més espectacular, potser sigui el fet que Picasso, per la cara de la senyoreta que està ajaguda en primer terme de les senyoretes, utilitza la màscara de la Eva del claustre de Sant Pau del Camp. Les senyoretes es pot entendre al final de tot aquest recorregut. És difícil entendre-ho si no s'estudia l'obra de Picasso des de 2 anys abans, però una vegada fet el recorregut jo puc entendre que les senyoretes està representant una gran teofania pagano-cristiana en la que l'artista, com a pintor i com a sacerdot, ens revela finalment els misteris per accedir a la Sagrada Unitat. Revela als mortals els misteris perquè ells, com Picasso, puguin reviure la trajectòria de Baco i arribar a una unitat superior. Possiblement el problema més greu amb el que s'ha trobat la interpretació de les senyoretes ha estat la focalització del sexe com a mecànica prostibulària. Aquesta associació potser no ha permès a la historiografia entendre o plantejar-se el sexe com l'entenia Picasso, com algo salvatge i sagrat al mateix temps, unint animalitat i misticisme. Picasso explica tot això a les senyoretes, explica aquests misteris en clau hermètica, un hermetisme tenyit d'ironia, perquè, en paraules de Plutarco, els que coneixen comprenguin i els que no saben vegin en aquestes imatges la representació banal d'escenes quotidianes o fantasioses. Finalment, voldria afegir que a l'estudi de totes aquestes obres del període picassià, de 1905 a 1907, m'ha transmès la voluntat de l'artista per recuperar la dimensió sacerdotal de l'art. Un art que, en paraules de Sarpe Ladan, està vinculat a la religió i esdevé ell mateix una nova religió, per homes que, havent deixat de creure, no deixen de ser ni de sentir.